segona versió. Benvingudes famílies. Com ja us vam informar la setmana passada, tots els dimecres portarem la nostra samarreta groga reivindicativa i us informarem de com afecten les retallades de l'administració a la nostra comunitat educativa. Aquesta setmana us convidem a pares, mares, nens i nenes a portar, com nosaltres, una samarreta groga per tal de participar activament i de manera unitària en la protesta. També us informem que setmanalment exposarem en un plafó totes aquelles accions per part de l'administració que afectin el funcionament normal de la nostra escola. Moltes gràcies als mestres de l'Escola Països Catalans.